Benvinguts a l'Associació de Ceramistes de Catalunya, aquí al carrer Doctor Dou, número 7 de Barcelona, a la seu on ens trobem des de l'any 2000 amb la voluntat de donar visualització als treballs ceràmics que s'estan fent en aquests moments a nivell no només de Catalunya, sinó a nivell internacional. L'Associació de Ceramistes es va constituir i ara farà uns 27 anys amb la voluntat d'apropar la ceràmica als ciutadans, de prestigiar-la, de donar-la a conèixer, de que d'alguna manera es pogués comprendre millor el que sentim, el que estem vivint, el que proposem a la nostra societat quan parlem de la ceràmica. Entenem que la ceràmica és una gran desconeguda avui dia, fins i tot tenint en compte que Catalunya, al nostre entendre, no es podria entendre si no fos per la ceràmica tal com és avui dia. I per tant nosaltres el que volem amb la nostra associació i amb aquesta seu és poder apropar una mica més a la ceràmica, els treballs que estan fent els artistes i els artisans i els dissenyadors que utilitzen la matèria de la ceràmica com a vehicle per poder-se expressar. Aquesta sala té una especialitat que a nosaltres sempre ens agrada subratllar i accentuar, i és el fet que és l'única sala de Barcelona, on una galeria, que es dedica exclusivament a mostrar la ceràmica contemporània, puntera d'avui en dia. Les activitats que nosaltres fem, a part de les exposicions, també evidentment fem exposicions amb els socis. Ara estem treballant d'aquest Nadal, cada any fem per Nadal una exposició de socis, després també fem xerrades, conferències. Editem una revista que no fa gaire va rebre el primer premi a la millor portada de revistes en català editades aquí. També el que fem és editar un butlletí ja amb clau més interna. Col·laborem amb altres entitats. Aquí, per exemple, quan es fan les jornades de portes obertes a nivell del barri, nosaltres, evidentment, obrim les nostres portes i duem a terme aquesta activitat. Jo convido a totes les persones que vulguin que treballin la ceràmica, que s'hi apropin, que la coneguin, que la toquin, i aleshores potser podran entendre la nostra passió, el nostre sentiment, el nostre amor en aquesta matèria, que ens ajuda a comunicar els sentiments, que ens ajuda a comunicar les emocions, que ens ajuda a expressar-nos i a apropar-nos a la gent.